Hola, som Humberto del Servei Municipal d'Esports d'Ajuntament de Mor i la rutina que vos venc a presentar avui la farem amb l'ajuda d'una tua goda. Començant l'escalfament, comptarem 10 jumping jacks, 10 sentadilles, després aprofitem la tovalla i baixant, anant caminant pis baix, tornem a la planxa, tornem a pujar, pis dalt, repetim, anant caminant, baixant, pujant. Vale, aquest el farem 5 vegades. A la quinta quedarem baix i ara mos tombam. Panxa per amunt i aquí farem 10 abdominals. Molt bé. Aquesta roda la farem 4 o 5 vegades, un poquet en funció del nivell que tingueu, i després començam ja en la part principal. El primer exercici que farem combinarem les sentadilles amb les apertures, d'acord? Llavors començarem posant un peu a cada extrem de la tovalla, vale? I el punt de partida serà aquí, peus separats de la plada de la cadera més o menys, i a partir d'aquí començam la feina, d'acord? Llavors, consisteix en dues passes, la primera part de l'exercici, que és una, obrim, dues, baixam, i ara tornam amb una només per tornar. Cap a l'altra banda, el mateix. Una, dues i una. I anem repetint. Una, dues, una. Una, dues, una. Una, dues, una. Vale, el pròxim exercici que farem serà un exercici de tren superior, molt general, que són les flexions. D'acord? Llavors us posaré tres variants, cada una amb un nivell de dificultat un poc més alt, perquè elegiu la que en funció del vostre nivell us vagi millor. Val? Començam amb la més senzilla. He agafat un coixí, vale? I el que faig és genolls damunt del coixí, mans damunt la tovalla i aquí baixant i pujant, senzillament aquí, d'acord? Anem fent. Si tenim ja nivell, si tenim un nivell un poquet més avançat, la pròxima ja seria la flexió estricta. Vale? Pujant i baixant, mantenint el cos recte, quasi, quasi fins tocant terra, d'acord? I anant fent. I si volem una miqueta més de dificultat, aquí és on entraria la tovalla, el que faríem seria, igual que hem fet abans amb els peus, ara ho faig amb les mans. Vale? Col·loca aquí, les mans ben separades, i el punt de partida serà l'amplada de les espatlles, més o menys, Duc les mans fins aquí, pos les cames preparades per fer la planxa i a partir d'aquí començant la flexió. Ara serà baix i op, puix i tanc. Cap a l'altra banda. Baix i op, puix i tanc. Vale? Ai. I altra vegada. Ai. Vale. Pròxim exercici, tornem a les cames una altra vegada. Ara, la tovalla l'he plegada. He fet 4 plecs i ara el que faré serà que posaré els talons damunt, així, amb les cames estirades, i m'allargaré en terra. Vale? Esquena ben recta, cap a front en terra, braços també. I ara d'aquí el que feim és alçar i flexionar les cames, si veiem la tovalla cap a nosaltres. I tornar a baixar, vale? Aquí, i baixant, aquí, i baixant, pujant,
I baixar mai. Ai. Si mos costa molt, faríem sensació senzilla, que seria quedant aquí, senzillament pujam i baixam. Pujam i baixam. Molt bé, seguim amb un exercici de tren superior que involucrarà braços, dorsals i espatles. Llavors, el que fem ara és musell de camp amb el cos damunt la tovala. Vale, alçarem un poquet les cames, perquè la part que mos surt de la tovala no rosegui en terra. I ara aquí el que faig és estirar els braços, pressionar les mans en terra i estirem així. De manera que rosseguem el nostre cos. I així farem un poquet de feina amb les dorsals. Altra vegada. Vale. Bueno, el meu saló és petit, només en puc fer dues. Si podeu fer-ne més, si teniu un lloc més ample, un passadís, doncs en podríeu arribar a fer 3 o 4. Una volta arribat en el final, de la longitud del passadís o de l'habitació, tornarem col·locant les mans a l'alçada de les espaldes, més o menys de fora de la tovala, mateixa postura, però ara empenyem per avall, així. Vale, així fem un poquet de feina en les espaldes. Altra vegada. Ai. I d'aquí tornaríem a començar. Si són dues, doncs són dues. Dues cap endavant, dues cap endarrere. Si en podem fer tres, doncs en farem tres. Dependrà una miqueta de l'espai que tinguem. Molt bé. El pròxim exercici, tornem a posar un peu a cada extrem de la tovala i juntam, amplada de la cadira. Ara farem gambades, passes cap endavant, però aprofitant la tovala i arrossegant els peus per terra. Vale? Així, arrossegant, tornem al posto. Arrossegant, tornem al posto. Hem d'imaginar que el que volem és dur la cadira cap en terra i el genoll de darrere cap en terra, sense arribar a tocar, No hem d'avançar el cos cap endavant. Hem de procurar també que els peus segueixin una línia recta cap endavant, intentant que no s'obrin, que no se separin. Ni s'obrin ni se tanquin, Ni se cruzin, ni se faixin massa enfora del que seria aquest rail imaginari que emprarem per fer les passes cap endavant. Molt bé. Quan haguem acabat aquesta sèrie de 5 exercicis, el que farem serà descansar un parell de minutets i tornar a partir. Intentarem completar el do 3 o 4 vegades, un poquet en funció de com vos vegeu vosaltres. Adaptar una miqueta els temps de descans entre exercicis i entre tandes, i anem a intentar completar 3 voltes, o si mos veiem animats i mos veiem bé, fins a 4. Quan acabem, seguirem en la feina d'abdominal, de core, on també mos ajudarem en la tovala. Molt bé, per el pròxim exercici començarem ja a fer feina en l'abdomen, d'acord? Emprarem un coixí per no fer-nos mal en els genolls. La tovala, igualment, començarem amb quadrupèdia. I aquí el que fem és estirar. Fem la tovala fora dels genolls i d'aquí tornem a pujar. Repetim. Molt bé. Seguim, peus damunt la tovala, m'ho posem en planxa, i ara d'aquí, genolls i espit. Molt bé, des del mateix punt de partida d'abans, els dos peus damunt la tovala, us tornava a posar en planxa, però ara em posem en braços en terra. Així, un davant l'altre. I d'aquí anem avançant.
lo que mos doni és l'arc de segon. I tornem a arribar igual. Rossegant-se tot amb els peus. Vale? El mateix. En funció del llarg que sigui el segon, repetim. Vale? Seguim comptant aquí. Que comptem 10 cap endavant, 10 cap enrere. Dues vegades, està prou bé. Molt bé, darrer exercici d'aquesta tanda. Farem un poquet més de feina de glúteo i de zona lumbar. Així que el que farem ara és agafant-se tovala, igual que hem fet amb els exercicis de cames, un peu a cada extrem i juntar els peus. D'aquí m'estir panxa per amunt, esquena ben recta, cap en terra, espatlles ben separades. I ara d'aquí el que fem és un pont i el que fem és estir una cama, mantenir la ponta, estir-se l'altra. Vale? Ahí, estirem una, estirem-se l'altra. Sempre intentant mantenir la cadera amunt. Anem repetint. En cas de que mos cansessin molt, pues, el que faríem seria pujant, estirant, encoïm, baixant, canviem, pujant, estirant, encoïm, baixant. Aquesta seria la versió fàcil de l'exercici. I, com he dit antes, aguantant aquí dalt, la versió un poquet més dura. Molt bé, doncs aquesta tanda d'exercicis de core repetiríem dues vegades més. Després d'això estiraríem, que trobareu en el nostre canal un vídeo com us va fer el meu company en Quim, molt xulo, d'uns 15 minutets d'estiraments, i després dutxa, i listo. Espero que us hagi agradat i fins la pròxima.